L'Institut per a la Defensa de les Persones a l'Accés als Béns i Serveis de Veneçuela inspeccionen des d'ahir quasi un centenar de comerços sospitosos de pujar els preus dels seus productes, aprofitant la devaluació del bolívar imposada pel govern. Estoy aquí precisamente adquiriendo algunos equipos electrodomésticos que no voy a poder adquirir el día de mañana porque el dinero que sigo recibiendo durante el mes va a ser el mismo, solo que ahora me valen la mitad menos. Porque la ineficiencia del gobierno es tan horrorosa que uno tiene que hacer colas porque si no, mañana usted no va a poder comprar absolutamente nada porque todo se va a ir al doble. Dins de 70 d'aquests comerços, sobretot les sucursals de dues cadenes de supermercats, han estat obligats a tancar durant 24 hores. El president Hugo Chávez ja havia anunciat les conseqüències. Si quieren, háganlo, especulen, porque les vamos a quitar sus negocios y se los vamos a dar a los trabajadores. Ahir va entrar en vigor un tipus de canvi de 2,6 i de 4,3 bolívars per dòlar. La mesura ha estat adoptada pel president dins el marc d'un control estatal de divises vigent des de 2003.